s'hi mullen els porcs perquè se mengin les figues. I així s'aprofita tot, val? I en els porcs, què se fan? El mes de novembre, desembre i gener. Un ingredient fonamental de la dieta mediterrània, nosaltres del Mediterrani, cuinam amb hortalissa? Sí. Doneu-me un exemple. Què menjam? Quins són els plats típics de Mallorca? No hi ha mosques, la sobrassada se pot fer, se pot curar millor i fa que no se contamina les mosques. En aquest programa el que pretén, l'objectiu fonamental és donar a conèixer els aliments de les Illes Balears a dins el que són ja els al·lots, les capes inferiors que tenim nosaltres a nivell d'edat, és a dir, sembrar a dins aquesta gent a fi de que vagi creixent, i així com vagi creixent no s'oblidi que aquí a Balears tenim uns productes que són molt bons, que estan presents a dins els dineals dels supermercats i que s'han de demandar i s'han de consumir. I tot això no només per una qüestió alimentària, sinó també per la repercussió que té damunt el nostre territori, damunt el nostre paisatge i el medi ambient. Per tant, de què es tracta? Pues, d'inculcar a dins els al·lots petits un poquet l'amor i la proximitat a tot el nostre. Quin altre arbre tenim? Una nevera. Llimoneres, olles, ja m'ho té la manada. Anem, tu? Figa, la figa. Molt bé. Què són les fruites? Mirau la fitxa, mirau la fitxa. Les fruites són els fruits comestibles de les plantes. Presenten una gran varietat de colors, olors, textures i sabors.